que en aquesta edat es donen moltes satisfaccions, il·lusions i molts bons moments. Fer una menció especial a tots els jugadors i tècnics de la UDE que amb la seva entrega i dedicació han sabut mantindre l'alça que és club i li han atorgat un caràcter i compromís digne d'un equip professional com és la UDE Tavernes. Des de la directiva, comentar-vos que confio plenament en el treball que estem fent per l'esport en Tavernes i que continuarem intentant transmetre de la millor manera possible els valors que hem anat adquirint durant aquests anys per a poder seguir en la continuïtat de crear millors persones i, clar, millors esportistes. I acabo donant l'agraïment tant a l'Ajuntament de Tavernes com a la Regidoria d'Esports i a totes les empreses de Tavernes i del voltant que any darrere any han posat el seu granet d'arena al nostre club col·laborant amb publicitat i, com no, als pares que feu possible el somni dels vostres fills. Finalment, donar-vos moltes gràcies per estar ací, que passeu unes bones festes, una bona temporada i amunt Tavernes! Si permetiu, ara li passa el micròfon a la senyora alcalde. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor d'Esports i companys de la Corporació Municipal, president de la Unió Esportiva Tavernes, directius, entrenadors, equip tècnic, jugadors, mares, pares, afició, bona nit i benvinguts al Camp Municipal d'Esports. Ja estem un any més ben adentrats en el mes de setembre i és per a mi personalment una alegria poder compartir unes paraules amb vosaltres i passar aquest moment amb tots els jugadors i amb tots els que feu possible aquest club. La veritat que aquest és un dels actes esportius més multitudinaris que té Tavernes, però a la vegada també emotius i festius. Jo crec que arribant aquest moment és hora d'agrair a tots aquells que feu possible que tinguem un club tan gran i que pròximament farà el seu 75 aniversari. En primer lloc, voldré agrair al president i a la seva junta directiva l'esforç desinteressat que feu que fa que cada dia aquest club vagi millor. Voldré agrair també la tasca que feu els entrenadors, que sé que va molt més enllà del que és l'educació esportiva i que entreu també en el que són els valors personals i una superació com a persona. La veritat que formeu part de la manera d'educar d'este municipi i sempre tindreu el nostre agraïment. Voldria també agrair molt especialment als pares i mares perquè feu un enorme esforç perquè els vostres fills puguen venir així, un esforç econòmic, de temps, però cregueu-me, realment val la pena. I per últim, també donar les gràcies a l'afició, perquè l'afició és que realment fa que Tavernes estigui així. Així com també agrair a totes les empreses col·laboradores que ajuden econòmicament a que el Tavernes vagi millor. Jo crec que també ara és moment, ja que només ho faig una vegada l'any, ja ho permetim que ho faig ara també, llançar un missatge de que les instal·lacions municipals són de tots i entre tots les hem de cuidar. Ho tenim apuntat en el cartell d'ahir darrere, però hem de ser conscients que l'Ajuntament destina una gran quantitat dels seus ingressos a que l'esport a Tavernes vagi bé. I quan l'Ajuntament fa un esforç econòmic important, el fem entre tots, perquè l'Ajuntament som tots. Així que demane civisme, col·laboració a l'Ajuntament i col·laboració també en els tècnics municipals, així com els operaris, que fan que les instal·lacions estiguin en un bon estat i que tots es puguem gaudir. Aprofito també l'ocasió per agrair
el treball que fan els tècnics municipals, així com els operaris. Podria dir moltes coses més, però tampoc vull callar-me. Sí que m'agradaria, ara que esteu començant la temporada, que aprofiteu i que s'impregneu de tot allò que vos dona el club. Que tots els jugadors, sobretot els més tenuts, quan s'acaba la temporada feu una reflexió i penseu què vos ha portat el club. Jo estic convençut que el club va aportar-vos moltes coses i això fa que cada any vingueu així amb més il·lusió, que cada any tingueu una escola més important i que cada any se sentiu més identificats en el Tavernes. Perquè identificar-se en aquest club, en definitiva, també és identificar-se en la vostra ciutat, perquè vosaltres també representeu a la ciutat de Tavernes. I ja per últim, vos desitge, sincerament, molta sort. Que tingueu molta sort, segur que la necessiteu, però recordeu que sempre es troba en treball, treball i treball. Bona nit a tots i amunt Tavernes!